res no m'hauria d'haver preocupat. Vagi amb compte, senyoreta Nanami. I dius que hi ha algú que et vol matar? Sí, creu-me, i no és la primera vegada. Un dia una mica més i em cau un test al cap i per poc no em maten amb una pila de troncs i també em van voler tirar escales avall. Això sí que és mala sort. Ajuda'm, sisplau. Sens dubte, la culpa de tots aquests atacs és d'algun malassang que té enveja de la meva bellesa, de la meva popularitat entre els alumnes i de la meva elegància. Estic tan espantada. Oh, m'havies esverat. No deu ser que últimament llegeixes massa novel·les de misteri, Nanami? Però, home... Em sap greu, però ara estic molt enfeinat amb unes coses del Consell d'Estudiants. Me'n vaig. On vas? Vinga, aquí! Va, ¿por qué vas? Corre! Corre, corre! Va, passa! Vinga, corre! Com pot ser que sigui tan insensible? Són força complicades les relacions entre germans. Què vols dir amb això? No s'ha tocut res? Fa temps potser li vas fer alguna cosa a algú i ara es vol venjar. De què vas? Com et passes a la senyoreta Nanami? No li pots retreure res. És clar que no, ella no s'embruta les mans en coses desagradables. Ja ho entenc. Però què dieu ara? Perdona. Per tu aquest problema no té importància. Però ara potser hi ha algú que està planejant la manera d'assassinar-me. Oh! Senyoreta Nanami! Perdó, ho sento molt. De debò que no ens pensàvem que aniria a parar tan lluny. A veure, on ha caigut la pilota? Vosaltres l'heu vista? Així va ser tu la que em va llançar el test. Ah, i la que va fer rodolar tots aquells troncs i em va voler llançar escales avall. Ets tu la que hi ha darrere de tot plegat, oi? No facis l'orri. Ja sé que has sigut tu. Intentes callar-me. No ho suporto. Encara tens la barra de fer comèdia, desgraciada. M'estàs de col·leges, va? Mireu, tant se me'n dona, però torneu-me la pilota. Jo no la faria mai, una cosa així. Per començar, no tinc cap motiu per matar-te. Ja, molt bé. Però hi ha una cosa, Utena. Cada 2 per 3 intentes lligar-te al meu germà, ho sé perfectament. És ell el caixí que pot no para de fer-me la murga. Ah, n'estàs segura? Quina noia més egocèntrica. Mireu, hi ha algú a l'hivernacle. Què? És veritat. Però si a la porta hi diu no es pot entrar. Ah, el meu germà. Tan difícil és que facis el que et demano. No trobo cap raó perquè l'haguem de deixar viure. Però jo no en sóc capaç. Què vols dir? Que tens por? Ara no podem canviar els nostres plans. Et dic que la matis d'una vegada. Ho has sentit bé? Sí, parlava de matar. Vinga, fes-ho. Un cop l'hagis morta no tornarem a tenir problemes. Però jo no hi estic gens d'acord. Ja sé que ningú la suporta, però una vida és una vida. Si ens esperem una mica, potser ella se n'anirà i no ens portarà més problemes. Ets massa ingènua. No pot ser. No m'ho crec. Així resulta que és el meu germà el que em vol matar. Ha posat el rètol per fer una reunió secreta. Ara ningú no ens tornarà a destorbar mai més. Sí, per fi podrem estar junts per sempre. Fes-ho. Endavant. Sí, estimat Toga. Nanami? Com pot ser tan cruel, I jo que em pensava que últimament estaves fred amb mi. T'ho diu. De què parles? No ets un germà, ets un imbècil! Nanami! M'has decebut, per més que siguis el president del Consell d'Estudiants. És increïble que vulguis matar la teva pròpia germana. Què dius? Però tu de què parles? Que no parlàveu ara. La matem o no la matem? Sí? Insecticida? Llavors us referíeu a... Oh. Que cruel! És massa cruel! No m'hagués pensat mai que el criminal que em volia matar fos el germà que tant m'estimo. Tant de bo em morís ara mateix. Em vull morir!
Un cavall salvatge! Un cavall! Vinga! Aparteu-vos! Cavall dels Pirineus! Agafeu-lo! Aparteu-vos d'aquí, vinga! Ajudeu-me! Hem d'agafar-lo! Correu! Ajuda! Agafeu-lo! Senyoreta. Està ferida, senyoreta. Què ets? Què? Que va aparèixer un príncep? Sí, es veu que algú la va ajudar quan estava en perill. Bon dia, senyoreta Elkena. És esparterrant, ja m'agradaria semblar-m'hi a mi. Si prenem com a model la mesura del pes i de la llargada de l'objecte... Mitsuru Sawabuki. Es diu Mitsuru Sawabuki. Però aquell príncep és tot un misteri. Un misteri? Ostres, tens sang. Deixa'm que hi faci una ullada. Tot arreglat. De seguida et trobaràs bé. Gràcies, moltíssimes gràcies. T'ho prego, almenys digue'm com te dius. No sóc prou digne per dir-te el meu nom. Potser ens tornarem a trobar algun dia. Adéu, senyoreta. L'ha deixat sense dir-li ni tan sols el seu nom. Ah, que fort! De totes maneres, ningú no s'imaginaria mai que hi ha un príncep en aquesta escola. I encara menys que estigui interessat en la Nanami. Si no m'equivoco, ella deu tenir un ideal molt elevat. Ei, no correu tant! Espereu-me! Ei, és aquell el príncep? Decididament a la Nanami li agraden els homes més grans. Doncs no, ens hem equivocat. Ah! Nanami, quin horror! No, no podia ser. Ets tu, en Mitsuru Sawabuki? Sí. Com pot ser? Va ser aquell marret qui li va salvar la vida? Moltes gràcies. Sawabuki, que vols sortir amb mi, sisplau? Anem de càmping. Càmping, que feliç que estic. El que més m'agrada quan me'n vaig de càmping és preparar i menjar arròs amb curri. Que aprofiti. Ostres, quin arròs, Lex. Ens ha quedat molt cru de dins. Sí, també està una mica sucarrimat. A més, no hi hem posat prou curri i ens ha quedat aigualit. Vols dir que t'agrada? Au, vinga, l'aire lliure és el millor condiment que hi ha, que no ho sabies. Ha estat un bon àpat. No està gens malament. No et parlo del menjar de l'escola, t'estic parlant de la Nanami. Ai, mira que demanar-li a un marrec que sigui el seu xicot. Però no s'ho deu prendre seriosament. Ella l'únic que pensa és en Toga, no ho sabies? El cap del Consell? No, això no fa bona pinta. No, sí, és molt bo. Que no, ara no et parlo del menjar de l'escola. La Nanami i el president del Consell són germans, oi que sí? Al capdavall té el complex del germà gran, aquella noia. Com que el considera el millor home del món, per la Nanami només existeix en Toga. Qualsevol altre noi per ella és escòria. Escòria? Sí, escòria, una desferra. Que no val per res. Però sembla que tot això l'ha ben trastocada. Encara creu que el germà que tant s'estimava l'ha traïda. S'ho pren tot massa la valenta, aquesta noia. Has vist això, Tenjo? Allà. Surten junts? Més que una parella feliç, semblen dos germans ben avinguts. La Nanami s'ho està prenent seriosament? Saps què? Avui a classe de gimnàstica jugarem a tennis. Què? Doncs jo no he portat l'uniforme per jugar a tennis. Sawabuki.
Aquí tens la roba de tenis. És tan injust que tinguem aquest examen. Tens raó. Sembla que no tinguin cap lògica. Suabuki! Aquí tens les respostes. Saps què? Avui a classe de Belles Arts es veu que dibuixarem exteriors. Però si no he portat el cavallet. Suabuki! Demà em podràs posar mandonguilles al dinar, reiet? Sí, com vulguis. N'estàs segur que d'això se'n pot dir xicot? Ves. Per més malament que et tractin, sempre seràs feliç si estàs amb la persona que més t'estimes. I aquesta és una mena d'amor. Perquè l'amor té moltes cares. En concret, l'amor que hi ha entre l'Anxi i jo és un amor secret. Un amor secret. Ningú no t'ha demanat res. En Suzuki m'ha demanat que et doni això. I en Yamada diu que vol parlar amb tu. Escolta, en Tanaka vol que... Què? Engegueu-los a tots. Sóc en Suzuki. Sóc en Yamada. Sóc en Tanaka. Què és el que passa amb tu, Nanami? Ens has rebutjat sempre que t'hem demanat una cita i ara vas i surts amb aquell mocós? Què és el que vols, deixar-nos en ridícul? A nosaltres, els nois de l'institut? I vosaltres? Qui sou? Cada dia t'escrivim cartes d'amor. Què vols dir? Que ens has oblidat, potser? Suabuki! Mita'l. No t'ho perdonarem mai que un mocós com tu estigui sortint amb la Nanami. Ho solucionarem tot aquí i ara d'una vegada per sempre. Jo mantinc la meva promesa. Mentre surti amb la Nanami, la protegiré de qualsevol perill. Suabuki, encarrega't d'ells. Sí, com vulguis. Ja! Quin temps més deliciós que fa avui. Ai, el cel blau. És preciós aquest cel tan blau. Suabuki, ho has fet molt bé, gràcies. Jo t'he protegit, oi que sí, Nanami? Per fi entenc les teves autèntiques intencions, Nanami. Què dius, Utena? En Suabuki ha lluitat més enllà dels seus límits per mirar de protegir-te, però tu només t'has quedat mirant sense dir una sola paraula. Aquesta no és manera de tractar el teu xicot. Tu l'únic que fas és utilitzar-lo. T'aprofites d'ell per tenir un guardaespatlles de franc. Una mica més i em maten. I ha estat el meu germà que tant m'estimava. Mai no podreu entendre els meus sentiments. Nanami, escolta, et vas confondre. No em vaig confondre. En Suabuki és el meu xicot, ho enteneu? Per tant, com el tracti o el deixi de tractar és cosa meva. No creus que en aquest cas, en lloc de xicot, faria millor d'anomenar-te cervell? Ja m'està bé. Aquesta relació era la que jo volia. Suabuki, em vols dir per què coi ets tan tossut i estàs tan interessat en ella? El destí ens va unir. El destí? La Nanami sembla que no ho recorda, però nosaltres dos ja ens vam trobar fa molt de temps. Un toro desbocat! Un toro desbocat s'ha escapat! No pateixis, jo et salvaré. Ja ha passat tot. Estàs bé, Nanami? Toga! Tornem cap a casa. És genial! Aquell dia vaig decidir que faria tot el possible per convertir-me en un germà gran tan imponent com ell, i m'he entrenat molt dur per aconseguir-ho. I ara ha arribat el moment de demostrar-ho. Volies convertir-te en el seu germà gran i no en el seu xicot? Sí, però encara no he aconseguit que la Nanami se'n recordi de mi. Fins i tot vaig representar la nostra trobada pensant que així se'n recordaria. Representar? Però com que encara no ha donat resultat, no tinc més remei que posar-la en perill una altra vegada. Espera un moment. Sí? El que vols dir és que qui li va llançar el test, li va deixar caure els troncs i la va intentar llançar per les escales, vas ser tu? Sí, vaig ser jo, i tant que sí. Tot i que no m'agradaria que la Nanami ho sabés.
Tot i que no m'agradaria que la Nanami ho sabés. Així que tu ets qui ha muntat tota aquesta comèdia. No fugis d'estudi, he sentit tota la conversa. No t'emprenyis! El que ha fet són entremaliadures de marrec. Exacte. Ha comès una bogeria, però perquè és molt jove. Ja en tinc prou! Ets un poc ensalta per culpa teva. Per culpa teva li vaig dir al meu estimat germà que era un imbècil. Un cangur desbocat! Un cangur desbocat s'ha escapat! Compte! Un cangur desbocat! L'haig de protegir. He de protegir la Nanami. Maleït! Tenjo, estàs bé? Ni t'atreveixis a tocar-lo, sents? Suabuki! Endavant! El teu contrincant sóc jo! Seré el germà gran de la Nanami. Aquesta és la meva oportunitat. Ara veuràs. Nanami? Que ets boig o què? Però... El meu germà és el meu germà i en Suabuki és en Suabuki. Ni que et morissis no baixaria una llàgrima per tu. Però tot i això t'he vingut a salvar. I saps per què? Perquè ets un servent molt valuós. I faré el que calgui perquè ho continuï sent. No vull perdre per una criaturada com aquesta. Gràcies, Toga, m'has vingut a salvar. No et passis amb les teves entremaliadures, Nanami. Senyoreta Utena, al final he pogut exterminar la cuca del Jardí de les Roses. Sí, és cert que l'hivernacle hi penjava el rètol de prohibit al pas, però el que li va demanar que matés només era una cuca dels rosers. Toga. Suabuki. Sí? Ens n'anem els tres junts? Sí. Anem. Formaré part de la vostra família. I si no puc ser el teu germà gran, seré el teu germà petit. Tu sempre seràs el meu germà. Per mi. En Toga Kiryu. No és un noi com els altres, n'estic segura.
顔を知っている者は決して10メートル以内には近づかない。誰のことです？生徒会メンバー有栖川樹里。僕のバラの刻印を捨てろって？それはできない。これは大切な人とのたった一つの絆なんだ。有栖川先輩こそなぜ決闘なんてやるんです？あなたは奇跡を信じますか？次回少女革命ウテナ見果てぬ樹里。絶対運命目視録。